La vila es prepara per la tercera batalla i els Rosers i els Vicenys es molen les seves espases. L'honor i la glòria tornen a estar en joc a Sarrià. La tercera edició de la batalla per Sarrià ha començat i ja s'han iniciat els enfrontaments entre Vicenys i Rosers a les primeres proves, com aquesta, que ha reunit a un centenar de veïns que competeixen per ser els més ràpids en fer una pila de menjar. I cada paquet que es trenqui, que hem de procurar que siguin 0, sumaran 3 segons a l'equip. Primer havíem de passar una roda i aleshores després hem fet una cadena i anàvem passant paquets de pasta. La batalla és una manera de fer xarxa pel barri, és una manera de conèixer gent que veus durant tot l'any i amb qui no hi tens relació i que vas coneixent durant la batalla. És molt divertit i et juntes amb els amics i t'ho passes molt bé fent les proves. I la veritat és que és una oportunitat molt guai de festa major. La primera de les proves ha arribat amb polèmica. A veure, han tingut una anomalia. Els Rosers han portat la bandera quan encara faltaven 3 paquets de pasta. Però el bon humor i les ganes de gaudir de la festa s'imposen sempre. A més, en aquest cas, tot el menjar transportat per Vicenç i Rosers s'ha lliurat al centre d'acollida 6. Bé, estem intentant, no?, que també les diferents entitats amb falta de recursos del barri doncs, també tinguin un pes present a la festa. Durant tota la setmana, Sarrià continuarà dividida entre Rosers i Vicenç, però no serà fins diumenge, quan es realitzarà l'última prova, que un dels dos equips aixequi el trofeu d'enguany.